Bona nit a tothom. Em toca presentar grillars. Grillades de grills, de grius, grillots, grillats i grillades. I em toca perquè grillar t'aprofita les mans per a tocar, com bé aconsellava en Joan Vinyoli. I tocada, engrillada, em vinc. Me'n vaig. I vaig a dins del món amb el lleó, amb l'aguilot, el griu. I em toca també no embullar-me o fer-ho del tot. I per a fer i no fer l'únic que sé dir és dir. Ho dic. Us dic que el griu és engrillar, el grill anarquitzat, el grill anarquitzat, el grill tendint i abocat cap a l'abisme. I aquí l'incís. L'afegitó que toca el cel, que toca lluna, que toca el toc. El pi tendeix a l'abisme i l'art al primitivisme, que diu l'Enric Casasses. Em toca, per tant, presentar l'abisme, el primitivisme, allò que hi tendeix, allò que s'hi aboca, la dolça anarquia de l'art encarnat i del vers embocat. Em toca, per tant, grillar. Presentar... Què és presentar? Presentar és posar davant d'algú o d'alguna cosa, algú o alguna cosa per tal que el primer algú o la primera cosa vegi a l'altre algú o a l'altra cosa. I en aquest cas diríem que presentar grillar és posar davant d'algú o d'alguna cosa, algú o alguna cosa per tal que el primer algú o la primera cosa vegi a l'altre algú o a l'altra cosa, que és engrillar, i l'ensumi. Se li acosti, se la begui, la llepi, la furgui, la palpi o la remeni. Ensuma-la. Acosta-t'hi, beu-te-la, llepa-la, furga-la, palpa-la i remena-la. I en tant que és remenada, la cosa algú, la més brillada, es fa, acciona, es mou, remena la cua i el caldo comença a bullir i crema la llengua, i encesa la flama. La flor dels cent desnusos despullada, el suc de l'espatès, a pèl, portat per una dama de nit, la més galana, la de veritat, la senyorassa, la que és de lluna, la dama ocell, l'ocell que viu en el pantà, i allà ho fa. Ho fa perquè no sabia què era impossible. Ho fa perquè l'únic que sabia és que volava i amb les ales tocava els punts i els contrapunts del més covard de tots els valents i del més valent de tots els covards. Ho fa perquè fent desfà, s'ho fa, s'hi fa. Ho fa perquè vol volent remar la nit a dins un got, el got que pot poder trencar d'un cop l'amor malalt, la nafra oberta, el so tancat, el cap quadrat i el temps que passa. I per on passa? A dintre seu s'hi fa de mel, se li enganxa el cos i és un budell i un corconet. I li diu adéu al temps que jo, això de la mort, vaig intentar-ho. No ho vaig entendre i me'n vaig tornar, grillar. Algú o alguna cosa, coses o bèsties, coses o animals, coses o fonts que ragen i ragen fort, coses o follies que follen, i follen molt, i en l'aixafada, la folladura, tot es dissol, tot ho dissol. Tot pensament és pensat i fet matèria dins la font que raja i fort. Poseu-lo doncs davant d'algú, tu i ell, sols. Mira'l, el veus? De cop et sentiràs gairebé provocat, quasi sent motiu, esdevenint-te a poc un mot de maneres, la conseqüència del sentit de la tenebra, l'actitud d'un raig de sol descompactat, la roja exaltació de l'esperit, la fragmentada gravetat dins el pinyol d'una cirera i convertida, tot ella, en la cançó que no se sent perquè és cançó, i en el silenci tot hi crida, el roc, el cascall, la llebre, el teixó, l'argelada i la morella. I en el silenci se t'hi entrellocarà un dolç homenet, un ésser salvatgia addicte a l'alegria, amic de rats penats però sense pena, dispersor de transparències però entintades, juglar de versos molls d'aigües del Carme i de València i del Serrat dels Tres Hereus, de Calapel, de la Madrona, del Roc de la Mel, l'Alzina Gran, la Font dels Pagesos i del Lledó. Tu i ell encara sols, i jo, que m'acostaria i us diria que ell, el grill, el griu, grillot, grillat, grillat, bat les ales, ensenya les dents i tot ho fa molt fort, molt alt, petit i gros, etern, i avall, el pou, la busca, s'hi ofega, reviu 2 cops i 3.
Tres cançons són l'infinit, tres infinits són ells mateix i tres ells són molt alts, petits i grossos i eterns. I avall, al pou, se la veu i se la fa ressaca mot, mot de lleó, mot de guilot, la cosa algú, el griu, grillot, grillat, grillat, la marca cruix i cruix amb la dolçor del gust salat del roc del pou d'avall, que hi va fins l'aigua, i veu, i té, i es fa, ressaca mot, mot de maneres, el mot el motiu, el griu fent-se el niu fins al batet, entre el color, enmig de la fulla, per entre el paper, damunt la paret, corrent pel camí, volant sempre oberta a l'obertura. I una cosa oberta a l'obertura, és com ser de fang dins d'una boca, sent vers a cada vers, notant tota la nota, sent griu amb el que es diu, i diu, molt alt, petit, etern, i gros, i avall, que vol sentir la revinclada de les aigües dins del cos del gran ocell, addicte a l'infinit, volant en cercles, vivint d'un crit damunt del llac on tira pedres i on de nit, un altre cop, vol agitar-les, totes les aigües, i les agita, i es fa l'onada del llac de l'art. Està bé, però ell pensa, que no serveix de res tirar una sola pedra, que has d'estar aquí fins a la matinada, fins a la posta, des que neix la nit fins al llevant. Tindràs la companyia de les estrelles, podràs veure l'ocellassa de la nit negra covant l'ou de la llum del dia nou, assajant sempre cercles, perquè al cap de molts anys, tota una vida, et sembla, i mai potser no n'estaràs segur, has assolit el cercle convincent. Aquest darrer poema és d'en Joan Vinyoli, que segons em consta, l'encercla sovint en Grillar. I ja encerclat, acabo. I ho faig amb el desig d'haver dit poc del que és Grillar, que poc seria massa, i però dir molt poc té molt silenci, i en el silenci tot hi crida el roc, el cascall, la llebre, el teixó, l'argelaga i la morella, i en el silenci l'homenet, el salvatgí, l'amic, el dispersor, el joglar, el grill, el griu, grillot, grillat, grillat. Gràcies. Bueno, i ara tindrem aquí amb tots nosaltres en Pau Riba. Bravo!